La Universitat de València ha acollit la roda de premsa de presentació de la 6a edició del Festival Inquiet. Representants de diverses institucions patrocinadores i col·laboradores del Festival de Cinema en Valencià de Picassent han volgut donar suport a l'Inquiet. Per la seva part, el regidor de Cultura de l'Ajuntament de Picassent, Artur Hernández, ha destacat la importància que l'Inquiet té per a la població de Picassent. Per al poble de Picassent jo crec que el festival és una de les coses més interessants que passen al llarg de l'any i de fet vas veient com poquet a poquet quan s'acosta el mes de novembre la gent ja té la inquietud de què passa amb l'Inquiet. L'altre dia ho comentàvem, ens trobem a comerços que ja tenen el seu escaparat claquetes amb el nom d'Inquiet, ens trobem a la gent de la Correcuita ja correguent per allí, ja fent por un poc perquè de fet hem guanyat gent que volia anar a rodar al cementeri i un munt d'anècdotes que fan de l'Inquiet un esdeveniment per a Picassent. A partir d'ara es presenten per davant 11 dies de cinema en valencià.